Bon dia. Degana de la facultat, vicedegans, gràcies per vindre, cap d'iniciatives del vicerrectorat per a sostenibilitat curricular. Professores i professors, moltes gràcies per vindre. Moltes gràcies per vindre. La veritat és que des del vicerrectorat estem molt il·lusionats per vindre una altra vegada a la facultat, perquè realment ja estiguérem ací l'any passat en l'exposició ODS Mirades des de la il·lustració, que també ens va proporcionar la Fundació Mainel, a qui li agraïm la col·laboració, com sempre, amb el vicerrectorat. Estem molt contents d'estar ací per visibilitzar un poquet més encara els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, a través de les seues metes. Avui realment és una continuació del que ja exposàrem. En l'altra exposició estaven contemplats els 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible. Avui ens centrem en el 4, com no pot ser d'una altra manera, en esta facultat, el d'Educació de Qualitat. De fet, l'exposició s'anomena d'esta manera, Educació de Qualitat, un objectiu il·lustrat, que se centra en les metes que en aquest àmbit s'han de complir per a 2030, algunes tan importants com les relacionades amb l'accés a l'educació, la importància de la igualtat i la necessitat, com posa per ací, d'eliminar les disparitats de gènere o la inclusió de les persones amb discapacitat. M'ha agradat pegar una ullada abans de començar amb vosaltres la inauguració, perquè realment em donava compte que moltes de les qüestions que s'aborden en els panells ja les esteu portant a terme ací en la facultat, no només des del punt de vista de la sostenibilitat, sinó també de la cooperació al desenvolupament, com posa en algunes de les il·lustracions que tenim a la mà esquerra. Parla de donar oportunitats també als països de desenvolupament. Ací precisament teniu un projecte de cooperació que aborda des de la musicoteràpia l'estimulació temprana. El teniu en marxa, s'acabarà aquest any. És a dir, que esteu molt compromesos i a nosaltres això ens plena de satisfacció. La meta 4.7 és especialment important perquè es centra en construir una ciutadania responsable i solidària i assegurar que tots els alumnes adquirisquen els coneixements teòrics i pràctics necessaris per promoure estils de vida sostenibles. I realment és la mateixa UNESCO la que reconeix l'ODS 4 i l'educació per al desenvolupament com a fonamentals perquè es puguen assolir la resta d'objectius. Sense una educació, a més des dels primers nivells, serà impossible que tinguem una vida sostenible. Per tant, vos vull agrair aquesta visibilització que feu amb aquesta exposició i sobretot la tasca constant que feu de transmetre-ho al vostre alumnat, perquè ells al final després seran els que formen, els que eduquen als xiquets i les xiquetes que són al final el futur i qui se van encarregar de fer-los possibles, aquests objectius. Per tant, vos anime a seguir en la línia que esteu portant, com no pot ser d'altra manera, a que divulgueu aquesta exposició, com ja me consta que esteu fent entre el vostre estudiantat, en les vostres classes, i que s'animen també, conforme m'heu estat explicant en les exposicions que teniu ahir, involucrant-los en el pensament crític i en la inclusió dels objectius de desenvolupament sostenible. Així que sense més, donem per inaugurada l'exposició. Moltes gràcies.